Cornellà de Llobregat, molt agraïts per comptar amb la participació del seu alcalde. Volem plantejar aquest espai des d'una mirada constructiva, amb voluntat de treballar plegats per fer de Cornellà una ciutat encara més atractiva per l'activitat econòmica, la inversió, la innovació i l'ocupació. Alcalde, les empreses volen formar part de les solucions, volen contribuir a fer de Cornellà una ciutat amb millors polígons, millor mobilitat, més sostenibilitat, més seguretat, més talent i més oportunitats. Cornellà té història empresarial, ubicació, talent, per continuar sent un referent econòmic metropolità. El món empresarial és un aliat, formar part de les respostes i formar part del futur sempre. I qui no ho tingui present s'equivoca. Això que tu parles de l'administració, jo cada vegada desconfio més de l'administració, per al privat i per al públic. Hem posat tanta norma que està sobretot creada per la desconfiança que si no es pot viure. A la meva ciutat, la construcció de molts llocs de treball, 51.000, la construcció d'una riquesa en un terç del meu territori a Cornellà, que és el que és l'activitat econòmica industrial, ho fan persones que cada dia lidien amb dificultats. En temes de lo que té que ser els reptes del futur, jo penso que hem de buscar l'aliança privada, perquè la musculatura econòmica del sector públic no és ni infinita ni suficient, però tinc clar una cosa, si jo demano al sector privat un risc, aquest risc ha d'estar resolgut. Moltes gràcies per la vostra presència i, evidentment, estic ara a la vostra disposició.